Doncs bé, benvinguts tots. Es tracta d'inaugurar l'exposició. L'exposició avui que tenim aquí al campus ETSEAFIT, al campus d'Agrònoms i Forestals i Veterinaris, les aigües subterrànies com a suport dels ecosistemes aquàtics. És una exposició una mica que posa en rellevància el paper d'aquests ecosistemes, el paper que tenen també d'importància. A vegades, actualment, avui, el debat que hi ha o la importància que té l'aigua, la sequera, els problemes de l'aigua per ús domèstic, per la indústria, per l'agricultura, però també l'aigua té que veure amb aquesta preservació del medi ambient, dels ecosistemes aquàtics. L'exposició que han participat dona les gràcies a personal de la UDL amb alguna col·laboració, sobretot del Departament de Química, Física, Ciències Ambientals i del Sòl, i també a gent del grup Rius i de la biblioteca, el personal de la biblioteca que ha ajudat a muntar-lo com en ocasions anteriors. Això sóc jo? Sí, administrador. Res més, una mica donar-vos la benvinguda i disfrutar d'aquesta exposició que ens aporta tots aquest coneixement sobre els medis aquàtics i també ressalta una mica el paper dels geòlegs i dels hidrogeòlegs, que en un campus com aquest té força casuística de ser una part important d'algunes assignatures d'agrònoms, de forestals. Per tant, també ajuda a reflectir el paper que hi ha dels geòlegs en la formació que fem en el campus. Res més, passo la paraula al Josep Maria Massi, que una part més tècnica descriu l'exposició, i després a l'Estrella, que també acaba de ressaltar algun aspecte. Gràcies, Jordi. Bon dia a tothom. Aquest any hem determinat fer una exposició sobre les aigües subterrànies com a suport als ecosistemes aquàtics, un tema que tracten la gent d'enginyer de forest quant a l'especialitat de ciències de la natura. Després molta gent anirà a treballar a un espai natural que hi haurà que els temes d'aquest tipus que estaran generats per aigües subterrànies i mantinguts. Hi ha molts anys que exalumnes ens truquen i ens consulten coses quan estan gestionant un espai d'aquest. I aquesta és una de les activitats que hem programat dins del Dia Mundial de l'Aigua d'aquest any, que és el que organitza l'Associació Internacional d'Hidrogeòlegs, el grup espanyol, que van fer l'excursió al Solsonès. Ara hem fet aquesta exposició i després farem una xerrada. I és una associació, l'Associació Internacional d'Hidrogeòlegs, que té com a finalitat promulgar el coneixement de les aigües subterrànies arreu de tot el planeta. Se va fundar aquesta associació al 56, hi ha grups a tot el món, inclús a Colòmbia. Penso que a Colòmbia van celebrar l'any passat també el Dia Mundial de l'Aigua a través de l'Associació Internacional d'Hidrogeòlegs del grup espanyol. I aleshores simplement esperem que sigui d'utilitat i que agradi a tothom i que sigui d'utilitat pels alumnes de Ciències de la Natura, que tinguin almenys una concepció de com funciona tot el sistema aquàtic generat per aigües subterrànies. I aquí ja podeu veure que hi ha hagut molta feina darrere, que hi ha hagut molta gent. Tenim que el Vicerectorat de Cultura ens ha donat un ajut. Després tenim el propi departament del CUFAS, tenim l'escola, per supost, l'escola, tenim també el personal de la biblioteca, una gran feina que ha fet l'Ester en tota la maquetació de tots aquests panels, que hi ha hagut molta feina aquí i he tingut molta paciència amb tots nosaltres, perquè ara això ho canviem cap aquí. Moltes gràcies a la gent de la biblioteca. I també tenim col·laboració del Geoparc Orígens de Tremp, que ens ha aportat documentació pel tema dels estanys de bastús, i aquest any també hem tingut una col·laboració de l'ICME Saragossa, que és una noia que ha fet la tesi doctoral als llacs d'Estanya, que són també uns estanys càrstics molt peculiars, molt a propet de nosaltres, que són molt bonics d'anar a visitar. Bé, res més, doncs gràcies per la vostra presència i espero que us agradi i que sigui d'utilitat per la gent de l'escola. Bueno, pues gracias. Y nada, para finalizar, hemos realizado una pequeña exposición de un acuífero, una pequeña representación con estos botes.
Y a la par hemos hecho un símil con unos bizcochos que simulan ese sustrato subterráneo que junto con el café que os invitamos a tomar, pues podéis sumergirlo y elaborar vuestros propios acuíferos y disfrutar de este día y de vuestra compañía. Gracias. Molt bé, gràcies. Y gracias, Rosa, por el café, la jefa del departamento, y bueno, toda la ayuda de la biblioteca y demás. Sí, Gracias. sí. Molt bé. Bé, doncs una zona humida. Què és una zona humida o un ecosistema aquàtic? Són ecosistemes que tenen per hàbitat una massa d'aigua, ja sigui superficial, sigui subterrània, o la barreja de les dues masses d'aigua. Normalment són d'origen natural, però també poden ser d'origen humà, artificial, per exemple, les basses de rec, que aprofiten el drenatge d'alguns aqüífers i han fet un barratge i han fet una bassa posteriorment de rec. I una zona és on conviu una gran diversitat tant de fauna com de flora. Al passat, què passava en aquestes zones al passat? Eren un focus de febres palúdiques i, per tant, degut a això i degut que una vegada dessecades aquestes zones tenien uns sòls molt fèrtils, la idea en el passat era anar a dessecar totes aquestes zones humides que hi havia a tots els indrets del planeta Terra. Com a exemple tenim la llaguna d'Anyavieja, a la zona de Sòria, que al 1850 totalment dessecada, o el Cañizar, a Villarquemado, a Terol, a 1729, que havia ocupat 1.130 hectàrees, que tenia 2,8 metres de profunditat i que albergava uns 18 i pico hectòmetres cúbics, també la van dessecar totalment i està totalment dessecada per després fer un aprofitament agrícola d'aquesta zona i sobretot perquè els habitants de la zona creien que era un focus de paludisme. A la llaguna de Gallocanta van tindre molta sort. Per què? Doncs tot i a pesar que des de ja al 1852 hi ha l'Ajuntament, a la comunitat de veïns, aquí a l'escrit que presenten a la reina Isabel II, hi ha l'escrit que diuen que es procedeix a fer la dessecació perquè és una zona, d'aquesta zona de la llaguna de Gallocanta, perquè és una zona que és un focus de corrupció i paral·lelament per a fomentar l'agricultura i la indústria van demanar a la reina que es procedís al dessecament d'aquella zona. Se va quedar paralitzada perquè no hi havia quartos, però després, el 1926, quan se va crear la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, que inicialment se deia Confederació Sindical Hidrogràfica de l'Ebro, doncs se va presentar una altra vegada el projecte damunt de la taula. I ja estava quasi bé a punt d'iniciar-se les obres per dessecar Gallocanta, que és un santuari de les grulles, de la seva emigració des d'Europa cap a Àfrica, se va parar totalment. Per què? Perquè van tindre la sort que hi havia uns períodes secs, de sequia, van baixar molt a la mina d'aigua i sobretot pel cost, perquè es tenia que fer un túnel de 100.000 metres de longitud, que no hi havia cap túnel a l'estat espanyol en aquest indret, ni a Europa, d'aquesta magnitud, i aleshores els costos van tirar enrere el projecte i per això
gràcies tenim actualment el santuari de les Grulles a Gallocanta, a Saragossa. Actualment, arreu del planeta tenim 8,6 milions de quilòmetres quadrats de zones humides, que representen el 6,4% de la superfície terrestre. Quan fa 300 anys teníem el 87% més. O sigui, hi ha hagut el 87% de les superfícies en els últims 300 anys de zones humides que han sigut dessecades. A l'estat espanyol, actualment, a la península ibèrica, a l'estat espanyol, tenim 1.140 quilòmetres quadrats de zones humides que representa el 40% de la superfície que teníem fa 50 anys. O sigui que hi ha hagut un procés continu, província per província, àrea per àrea, el dessecament d'aquestes zones per un aprofitament agrícola, perquè les àrees on hi havia els sòls que resten, queden els sòls més fèrtils, i per lluitar contra el paludisme. De zones humides en tenim a tots els continents i de zones humides en tenim a tot tipus de climes. Però no tot és negatiu en quant al renaixement d'àrees humides, de zones humides, com per exemple l'Iraq. El ple desert d'Iraq, a 160 quilòmetres al sud de Bagdad, hi havia el mar Nayaf, que actualment ha tornat a ressorgir, aquesta seria quan estava totalment dessecat, i actualment comença a estar replenat, és la major partida. I per què ha sigut degut això? I és molt important perquè la gent vora mar, que és un mar que té 10 quilòmetres de llargada i 5 d'amplada, ha sigut deguda que van descobrir un aqüífer en profunditat artesià. Artesià vol dir que l'aigua surt en boca de pou sense necessitat de cap mecanisme. Surt sola perquè l'aigua està a pressió. I aleshores tota la població del voltant d'aquest mar de Nayaf visqui de la pesca i ara tornen a activar aquesta activitat de la pesca al voltant de totes les ciutats que estan visquent al voltant del mar de Nayaf. Evidentment, també ha sigut favorable l'augment de les precipitacions. Tots heu vist últimament a la península aràbica aquestes inundacions que hi ha, que ha plogut en un dia, va ploure un dia, el que ploia un any i mig sencer, que tot ha inundat tota aquella zona. I després, per una altra banda, que tots els manantials que procedien de l'aqüífer subterrani confinat artesià mai del món van deixar de drenar. El que passa és que els manantials drenen a poquet, un cabal molt minso, però principalment ha sigut quan van detectar aquest aqüífer i la gent se va començar a construir pous i pous artesians i aleshores se'n van donar compte que hi havia molta aigua, se'n van donar compte que la gent d'allí visquia de la pesca, volia continuar visquent de la pesca, van construir una sèrie de pous i ara l'aigua emergeix de l'aqüífer profund de forma natural i s'ha tornat a formar el mar d'allà. Això és una llum d'esperança, una mínima esperança de retornar a les zones inicials. Els ecosistemes aquàtics són molt recents. En termes geològics, parlant en termes geològics, són molt recents. I tots depenen, hi ha de molta diversitat, i tots depenen en la seva gènesi i funcionament d'una sèrie de factors. Factors climatològics, factors geogràfics, geològics, hidrogeològics, drenatge de la conca de la conca regional, la cobertera vegetal i sobretot aigües amunt de la conca on estan receptant, on estan formant aquests ecosistemes aquàtics. A pesar de la seva gran biodiversitat de les zones humides, és un espai que presenta molta fragilitat i, per tant, s'ha de privar la protecció de l'element que dona lloc a la formació d'aquest tipus d'espai, que és l'aigua. I al llarg del planeta comentar que en aquesta aportació d'aigua per la formació, la gènesi i el finançament de les zones humides, un factor molt important és la procedència de les aigües subterrànies perquè tenen o faciliten un cabal d'una forma més constant i no són tan influenciades pels efectes climàtics. Tipus d'ecosistemes aquàtics. Tenim ecosistemes aquàtics amb aigües dolces. Tenim els estanys càrstics molt a prop d'aquí, de Montcortès i de Bastús, en època d'aigües altes, la plataforma d'observació totalment inundada.
tenim que tenen total de sòlids dissolts de 300 a 500. Tenim altres ecosistemes aquàtics d'aigües salobres. La llacuna de Fuente de Piedra està a Màlaga, que és un paradís de l'aturada de les aus a la seva migració d'Europa cap a Àfrica i viceversa. Aquestes aigües tenen, aquesta llacuna se forma en una zona endorreica i degut a la presència de guixos al subsol i de sals al subsol, per això tenen una major concentració de sòlids dissolts a les seues aigües. Després tenim una altra, molt a prop d'aquí, la llacuna de Saragossa, de Cipriana, que té molta més concentració de sals dissolts i podem veure la precipitació de les sals al voltant del llac en períodes d'estiatge. I, finalment, tenim els llacs d'aquest desert del nord de la Xina, el Baden-Haran, que té concentracions molt properes al Mar Mort. El total de sòlids dissolts és degut a que la circulació de l'aigua és molt lenta, són aigües que s'han datat amb 20.000 anys, hi ha una circulació molt lenta i aleshores se van carregant de sals i per això tenen aquesta composició tan elevada donant lloc a salmorres. Solen estar situats aquests llacs entre aquestes dunes, que són les dunes més altes del món, tenen 500 metres d'alçada, i són dunes estàtiques perquè la humitat fa que estiguen estàtiques i que no hi hagi afecció per part de la gent vent. Aleshores, quines són les funcions dels ecosistemes en general? Les funcions, com podeu veure aquí, doncs, en primer lloc, és un vector molt important per conformar el paisatge d'una zona determinada i després és un vector molt important en quant al desenvolupament social i econòmic d'una determinada zona. Comentar que 1.000 milions de persones del planeta viuen i depenen de les zones humides i el volum econòmic que aporta la gestió d'aquestes zones humides és d'uns 47 bilions de dòlars anuals. Aquí podem veure Doñana, tables de Daimiel, un altre dels llacs en un temple budista del Baden-Haran, desert, tenim Mont Cortés i tenim els ullals del Baltasar. Aquesta seria una de les primeres funcions dels ecosistemes aquàtics generats per aigües subterrànies. Després tenim una altra de les funcions, és que alberguen una gran quantitat de biodiversitat. Com hem comentat abans, són els punts d'estatge o de parada de les aus migratòries del nord d'Europa cap a Àfrica o viceversa, com per exemple aquí a Gallocanta, a la llacuna de Gallocanta, és una conca endorreica i és producte de l'emergència de les aigües infiltrades per la precipitació a les serralades del voltant i drenades cap a l'interior de la conca endorreica i emergeixen en superfície donant lloc a la llacuna de Gallocanta i és un punt de parada de les grulles en els seus processos migratoris del nord d'Europa cap a Àfrica i viceversa. Normalment diuen que han comptabilitzat unes 50.000 grulles que fan parada cada any a les seues trajectes migratoris en aquest indret. Després tenim un altre indret, molt a prop d'aquí, les llacunes d'Estanya, que tenim una tortuga peculiar de la zona, que és la tortuga europea. És una tortugueta molt petiteta que no supera el metro, està totalment controlada pels forestals de la DGA. Sobretot estan situades en aquest estany, que és un estany que té les aigües més dolces, més bicarbonatades càlciques. Aquest seria l'estany més avall, els dos estanys que hi ha més avall d'Estanya. Estanya està molt a prop de Benavarre, està molt a prop d'aquí. I aquestes llacunes ja no existeixen o no habiten tantes tortugues d'aquest tipus perquè l'aigua és molt més salobre. Degut que hi ha una circulació subterrània de l'aigua de l'estany petit de dalt cap a els dos estanys de baix a través dels materials del Kuiper que estan formats majoritàriament per argiles, guixos i sals. Després tenim, per excel·lència, que parlava el Manel, els estanys de Bastús, dos estanys també càrstics,
que tenen aquesta morfologia d'element circular en superfície, i que tenen la peculiaritat que tenen l'amarilla roja, vermejuela, que l'han tingut que treure ara, rescatar-la, els forestals, els agents forestals, perquè ha minvat tant l'aigua, vam arribar a 1,5 metres d'aigua solament i pràcticament no tenien oxigen per habitar en aquest indret. I després tenim aquesta planta, és una planta que té aquesta flor de color groc, atrau els mosquits i quan s'entren els mosquits se tanquen i és una planta carnívora que s'alimenta d'aquests mosquits que entren dins a la copa de la flor d'aquesta planta carnívora que és la Utricularia vulgaris. I després hem vist llargament durant tot aquest estiu Cotodonyana, aquesta seria on va arribar a mínims, que va arribar a mínims la llacuna d'Olalla, i és un indret on hi ha gran parada de tots els cisnes que van amunt i avall cap als seus trajectes migratoris i sobretot el linx ibèric. Després, una altra de les funcions dels ecosistemes aquàtics és funcions de platja. Aquí tenim a la platja la llacuna de Villafranca, de Villafranca de los Caballeros, a Toledo, quan abans no hi havia, als anys 70 no hi havia piscines, doncs tornaven a la llacuna i aquí no calia ni socorrista, ni calia tirar elements per tindre l'aigua en bones condicions, clorar l'aigua, vaja. Ja podeu veure aquí la tupida que sembla qualsevol dia de platja de Salou. En aigua que arribava tot just, aquí al començament arribava tot just al Ginoll. Després, una altra de les funcions és explotació de sal. Se van produir explotació des de l'edat mitja fins al 1800 a les llacunes de les salades de la platja de Sàstago a Bujaradós. Aquí tenim l'edifici dels treballadors i tota aquesta llacuna de les salades, on s'explotava l'halita que es anava produint de forma anual. Després tenim caça al començament de 1800, l'estany d'Ivars, que s'ha tornat a reactivar, s'ha tornat a inundar tota l'àrea de l'estany, va ser dessecat, precisament per això, perquè els sòls eren d'òptima qualitat i per la implementació de l'agricultura. És una aigua que prové del drenatge, ara actualment de les séquies superficials, però antigament provenia del drenatge de l'aqüífer al·luvial del Pla d'Urgell, que anava drenant cap a aquest indret endorreic i s'anava aplenant l'estany d'Ivars i després la gent anava a la caça del pato al començament del 1900. O bé de pesca, l'Albufera de València. L'Albufera de València és el producte de la interacció de l'aigua subterrània dolça i l'aigua marina en un indret deprimit determinat. Se forma una zona humida en una salinitat determinada que produeix una pesca determinada, peculiar d'aquesta zona, i la gent se dedica a explotar la pesca. I després tenim un altre indret, com esbarjo de ports, com de natació o de canoa, als estanys de Banyoles, un estany també càrstic. L'aigua s'infiltra a la Garrotxa i circula a través per aquests materials permeables i són obligats a emergir donant lloc als estanys de Banyoles, que tenen una morfologia en forma de buit, que són dues dolines conjugades, degut a l'existència d'una barra de material impermeable que obliga a l'ascensió de l'aigua provinent de l'altra Garrotxa. I després tenim altres indrets del planeta, que és molt important sobre els indrets àrids i desèrtics, és la presència d'aquests llacs al Badan-Haran desert, que hi ha 40.000 quilòmetres quadrats de desert, hi ha 144 llacs, apareixen 144 llacs situats entre dunes, d'aquestes dunes de 500 metres d'alçada, i alguns d'aquests llacs són d'aigua bona, a pesar que abans hem dit que alguns tenen 300 grams per litre, 300.000 ppm per litre, 300.000 ppm, alguns són de bona qualitat i és on s'ha implantat una mica d'agricultura i algunes zones temples budistes en tota aquesta zona del desert, que sabeu que el que ha estat és magnífic poder fer una visita per tot aquest desert. Un altre indret que també tenim aigua disponible als oasis degut
al drenatge de les aigües subterrànies és el Sàhara, i com per exemple tenim aquí el desert de Siva, que aquest indret simplement és que el nivell freàtic té una cota superior a la cota de superfície del terreny i per això emergeix l'aigua en superfície, per això tenim disponibilitat d'aigua en aquests indrets que donen lloc a la formació dels oasis i són un punt d'abastament a la població i a totes les caravanes nòmades que circulen per aquest desert. I també el que fan regulació dels màxims cabals d'avingudes, com per exemple tenim aquí a l'Ebre els galatxos que teníem Saragossa, l'Ebre Vall, aquí tenim el Burgo d'Osma, per aquí avall, i aquí tenim el riu Ebre i tenim tota una sèrie de galatxos. Els galatxos són meandres abandonats que estan saturats d'aigua, aigua provinent de les aigües subterrànies de l'al·luvial o bé també dels guixos, de la formació de guixos que hi ha en aquest indret, i aleshores, igual aquí tenim una altra zona deprimida al Mississippi, doncs aquestes àrees deprimides, quan ve una gran avinguda, ralentitzen el cabal i poden facilitar que el cabal de punta que arriba a una població aigües avall sigui menor, i aquesta seria una de les accions que estan avui en moda, que són les solucions enfront a les inundacions, solucions basades en la naturalesa. Una altra de les funcions és la captació de CO2. Capten gran quantitat de les zones humides, quantitat de CO2. Alguns estudis diuen que el volum absorbit per les zones humides és superior a tots els boscos del planeta, ajudant a minimitzar el canvi climàtic. Després, també les zones humides retenen sediments i retenen tota una sèrie de contaminants en quant a adobs, herbicides, pesticides. Al circular les aigües contaminades a través d'aquestes zones palustres, doncs hi ha retenció de tots aquests elements. I després també ajuden a la conformació i la mitigació del clima local, degut a que tenim una zona humida que aporta certa humitat al clima local. I finalment, com a Montcortès, entre altres, aquí es va estudiar, també ajuden, l'estudi dels sediments que hi ha a la base, ajuda a definir o a determinar quin és el clima passat que va produir aquesta zona. Així teníem, per exemple, tenim aquí que hem trobat a la mateixa vertical làmines orgàniques, làmines detritíques i làmines de calcita. Teníem una zona d'altes precipitacions per aportació d'aquests materials detrítics, una zona molt calmada, sense precipitacions, que dona lloc a la precipitació de calcita en una zona freda, i després una zona de làmines orgàniques, que hi hauria una zona calmada, sense aportacions de grans precipitacions a la zona, i que dona lloc a la producció d'aquestes làmines orgàniques. Simplement comentar, finalment, el que tenim a la Conca de l'Ebre. A la Conca de l'Ebre tenim 175 ecosistemes aquàtics que tenen interrelació aigües superficials en aigües subterrànies, i el més important, que les zones humides de la Conca de l'Ebre són 105 definides zones humides, de les quals 91 estan relacionades directament amb les aigües subterrànies. I ara ja passem al Manel, que explicarà un tema específic. El Josep Maria us ha fet una explicació molt genèrica de tot el que són una visió global de tot el que són els ecosistemes sustentats per aigües subterrànies. Jo intentaré concretar, o sigui que l'exposició que m'he inaugurat aquest matí té 8 ecosistemes i cada panel explica cada un d'ells. Jo faré una mica dels més característics, potser el més important des del punt de vista europeu, és el de Doñana, i que explicarem perquè és un dels ecosistemes més importants d'Europa, el més important d'Europa des del punt de vista de sustentat per aigües subterrànies, i un més proper, que és els estanys de Bastús. Els estanys de Bastús el tenim aquí a la Conca de Tremp, i entraré una mica més en detall de cada un dels dos. Llavors, explicaré... A veure, això anava així. L'entorn de Doñana és com ja us he comentat, és un ecosistema dels més importants d'Europa i que se troba situat entre Sevilla, Huelva, Sant Lucas de Barrameda, que és Jerez de la Frontera, i Cádiz. Està atravessat pel riu Guadalquivir, el riu Guadiamar,
el riu Tinto limita pel nord, el riu Odel també, i està constituït, és una depressió, tota aquesta zona que està pintada de gris, groc i blanc, és una depressió rodejada pel massís ibèric, la Sierra Morena, és tota aquesta zona d'aquí, que són materials paleozoics, són materials molt antics, a base de pissarres, granets, sorres volcàniques, són materials metamòrfiques o roques ígnees, i la cordillera bètica, que forma part dels plegaments alpins de la col·lisió entre Àfrica i la microplaca ibèrica. Entremig dels dos massissos, de totes aquestes dues zones elevades, hi ha aquesta depressió, la depressió del Guadalquivir, que està constituïda per uns materials margosos en aquesta banda que està pintada de gris, que són les maresmes de Doñana, sense stricto, i després tenim una zona que la voreja, la corona nord, que és aquesta zona pintada de groc, que són tota una sèrie de sediments arenosos, són sorres, ho veurem més en detall, permeables, que permeten el contingut de l'aigua. En la zona tan muntanyosa, tant al nord com al sud, són a efectes pràctics impermeables. Aquestes zones d'aquí són permeables, poden tindre aigua. La zona blanca, la zona més permeable és la zona groga, la zona groga, que és tota la zona sorrenca. I la zona blanca està per sota, ara ho veurem en un perfil, està per sota del sistema de les maresmes de Doñana. Aquí es veu una miqueta una espècie de foto, no és foto però és una espècie de dibuix, en què tota aquesta zona és la zona de les maresmes, és a dir, això correspondria a la part gris, aquesta part gris és aquesta zona d'aquí, i la zona verda del sud, de la part de baix, correspondria a la zona de les sorres, tota aquesta zona de sorres. I aquí tenim el riu Guadalquivir, que seria aquest d'aquí, i aquí tenim tota aquesta zona d'aquí, són barres, són dunes litorals, que després veurem fotos molt espectaculars i en estat bastant verge, bastant natural. Tota aquesta zona d'aquí està plagada d'afloraments, o sigui, d'aiguamolls, de concentracions d'aigües aflorants, i aquest és el riu de la Rocina, que també parlarem d'ell, que desemboca és aquest d'aquí, la Rocina, aquest d'aquí, que desemboca al Guadalquivir, i tot això són antics braços, antics meandres del Guadalquivir en èpoques passades. Aquí tenim una altra vegada el mapa que us he explicat abans, el que està en color verd són les maresmes i el que està en color beix serien les zones de les arenes, o sigui, el que és la zona més permeable. Si fem un perfil segons aquesta línia, que és aquest perfil d'aquí, veiem, no és que sigui això, veiem que hi ha una exageració vertical de l'escala, això són 80 metres i això són 50 quilòmetres. Podeu imaginar que això està exagerada l'escala vertical perquè es vegi una mica bé com funciona el sistema. De fet, si això ho baixem a l'escala, si igualem les escales, això és una zona molt plana també, molt plana, el que passa que la zona de les maresmes encara és més plana. En les fletxes indiquen, la zona aquesta és la zona arenosa, i es veu tot això puntejat és arenós, el blau indicaria la zona aigües subterrànies, que estan molt a prop de la superfície, és a dir, poden estar a 5 o 6 o 10 metres molt de fondària respecte a la superfície topogràfica, i en el fons tenim tota una sèrie de materials graverosos que són més permeables encara que les sorres. I això marrón correspondria a la zona blanca, aquesta zona blanca que fa de base, i això d'aquí, els dos. Veiem que és la base impermeable del sistema. Perdó, ara. Les fletxes indiquen la circulació del flux subterrani. I fixeu-vos que quan les arenes acaben connectant, faré millor amb allò, perquè no tinc el pols que té el Josep Maria. El nivell freàtic de les sorres acaba continuant per sobre del terreny en estat natural, en la zona de maresmes. Per tant, tota aquesta banda d'aquí de l'aqüífer per sota és captiu, està a pressió. Està a pressió vol dir que està confinat. Per tant, quan tu perfores un pou en la maresma, l'aigua te puja intentant agafar aquest nivell que tenim aquí. Per tant, tenim un aqüífer captiu en aquesta zona i un aqüífer lliure en aquesta zona.
En quant als usos de Doñana, tenim, aquest és un mapa d'usos, tenim la zona de les maresmes correspondria més o menys per aquesta àrea d'aquí, i aquí tenim la distribució de municipis, tenim el que és el Parc Nacional de les Maresmes de Doñana, que seria tota aquesta zona d'aquí, amb la línia groga, aquesta zona d'aquí, i la zona del Parc Natural, això és Parc Nacional, això és Parc Natural, el Parc Natural és el que té les línies vermelles. En la zona del Parc Nacional no hi ha cap activitat humana, no hi ha cap població, és totalment verge, i la zona del Parc Natural, Parc Natural també té restriccions d'usos, però també hi ha activitat, hi ha poblacions, hi ha activitat humana. La zona més cap aquí, no he dit, correspon a la província de Sevilla, i la zona més cap al monte, cap amunt, correspon a la província de Huelva. La zona de morada correspon a arrossals que es van desenvolupar, per aquests arrossals s'utilitza l'aigua del Guadalquivir. La zona verda són ampliacions posteriors de conreus, que són els conreus dels fresons i fruits vermells, i la zona, aquesta que tenim groga i blau cel, és zona natural. Aquesta zona d'aquí és zona boscosa, que en els anys 60, en l'època franquista, es va fer unes plantacions d'eucaliptus massives, el qual va fer una alteració ambiental important. A més, tenim les activitats turístiques, aquí tenim Matar les Canyes, i aquí hi ha una altra població a prop de Huelva, com si ja no recordo el nom. Però bueno, són poblacions, sobretot Matar les Canyes, ara ho veurem, la següent transparència. Això és Matar les Canyes. Matar les Canyes és el que aquí tenim, aquesta petita taca vermella, que està justament tocant el Parc Nacional. És una població que pot arribar a tenir 300.000 habitants en els estius o períodes vacacionals, que ja és una de les principals explotacions d'aigües subterrànies, perquè amb 5 pous abasteixen aquests 300.000 habitants durant èpoques estivals. Tota aquesta zona dels fresons, la zona aquesta s'utilitza el riu Guadalquivir, se rega amb aigües del riu Guadalquivir, però la resta, tot el que és la resta de zones verdes i la corona nord de Doñana s'utilitzen pous pel reg dels fresons mitjançant invernaders i zones de regadiu intensiu. Aquesta zona són 30.000 hectàrees, se van desenvolupar a partir dels anys 50-60 i aquesta zona verda dels fruits vermells ja comença, tota aquesta àrea de per aquí, comença a desenvolupar-se a partir dels anys 70 i un impuls més important als anys 90. Aquí tenim anys 90, fruits vermells, tenim un total de 5.000 hectàrees totals de regadiu, de les quals aquí ja comencem a 800 són il·legals, i s'utilitza l'aqüífer per el reg de totes aquestes zones verdes, diguéssim. Als anys 60-50 hi ha 30.000 hectàrees del riu del Guadalquivir, que són els arrossals d'aquella època, però en la zona de Vilamanrique i Aznalcázar, són aquests dos municipis d'aquí, però principalment per aquesta zona se van començar a fer regadius també d'arròs, però amb aigües subterrànies i a sobre il·legals. Vull dir que són aquestes 5.000 hectàrees d'arròs, també província de Sevilla. És la zona de Villamanrique cap aquí, Sevilla. De Villamanrique cap al nord és Huelva. Bé, aquest és un mapa piezomètric de l'aqüífer sorrenc. L'aqüífer sorrenc, que és la zona una miqueteta més elevada que les marismes, que les propes maresmes, una mica més elevada, que és el nivell piezomètric. Això són isolínies. Aquestes són cotes sobre el nivell del mar del nivell piezomètric, del nivell freàtic, de l'aigua subterrània, que reprodueixen molt fidelment o molt aproximadament també les curves topogràfiques, perquè l'aqüífer va paral·lel a la superfície topogràfica. Per tant,
Veiem, aquest és el riu Guadalmar, que desemboca al Guadalquivir. Aquest és el de la Rocina, i fixeu-se que les isolínies tenen aquesta V apuntant aigües amunt, vol dir que són rius drenants, ens estan drenant l'aqüífer lliure de les sorres de Doñana. El qual vol dir que a tota l'aqüífer està donant aigua a aquests rius que són guanyadors d'aigua i ens van aportant tota l'aigua cap a la zona de les maresmes. És a dir, que quan arriben al trencall dependent, l'aigua que passa pel riu tira cap a les maresmes i les va inundant, superficialment. Per altra banda, els fluxos subterranis, els fluxos que van per sota, també van alimentant les maresmes a través de fractures, fissures o sifonaments que hi ha a través de les margues i apunten cap amunt. És important veure aquí, aquest petit mapa d'aquí, són pous d'abastament, pous d'explotació. Concentracions en les zones aquestes de Villamanrique i Azalcázar, que són, aquí hi ha, se calcula d'uns 5.000 o 6.000 pous en tota la zona, però aquí hi ha concentracions importants en aquestes àrees, dels quals uns 1.500 poden ser il·legals. Són pous que no estan legalitzats, per tant són regadius il·legals. Aquesta polèmica que hi ha en la zona de Doñana. I aquesta zona d'aquí, una zona deprimida en què tenim nivells per sota del nivell del mar, arriba a haver fins a 15 i 20 metres per sota del nivell del mar, encara que aquí marca 5 actualment. Això vol dir que hi ha aquella trencall, aquell nivell piezomètric que tenim per sobre quan s'arriba a les maresmes, ja no és així actualment, sinó que ja està per sota. Per tant, ja no ens arriba, o sigui, els fluxos que venen subterranis ja no arriben a aflorar i els fluxos que venen superficialment, quan s'infiltren, se'n van cap a aquesta zona deprimida, el qual representa una manca d'alimentació d'aigua cap a les maresmes pròpiament dites, que les tenim en aquesta banda d'aquí, tota aquesta banda d'aquí. Aquí tenim un mapa amb uns punts de control, la zona de les arenes, la zona de dunes costaneres i les maresmes que les tindríem per aquesta banda d'aquí. Puntos de control i ja veiem com hi ha depressió, com van els nivells dels pous cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. En les zones més costaneres ja no tant perquè li entra aigua del mar. En les zones confinades, que són les zones de la maresma, l'aqüífer està confinat, està baix de tot, tenen aquestes oscil·lacions més fortes, però també tenen tendència a anar cap avall, el qual això està sent un problema com els que es parla últimament de Doñana, important, no? Aquí hi ha una mena de balanç hídric, un esquema de balanç hídric que tenim en estat natural i en estat influenciat, o sigui, en estat... Aquests treballs estan fets cap als anys 2010, el qual vol dir que ja són una mica antiquats, però la tònica ha anat a pitjor. Aquí tenim, aquest quadre representaria la maresma, és una simplificació, l'entrada d'aigües pel nord de la maresma, l'entrada d'aigües per l'oest i el mar, això d'aquí seria el mar, representa això. La Rocina és aquesta d'aquí, la Rocina és aquell riuet que anava d'oest a est, és aquest d'aquí, en estat natural podia aportar a les maresmes de l'ordre de 40 hectòmetres cúbics, en les condicions d'explotació actual baixa a 24-37, ara menys. Les aportacions del nord superficials que aquí hi eren, entre 10 i 15, aquí pràcticament ja no entra aigua. La recàrrega que se manté constant en els dos casos no és certa, perquè avui dia amb el canvi climàtic aquest número està disminuint, per tant és un altre agravant a la situació de les maresmes de Doñana. Aquí tenim que hi ha una recàrrega calculada entre 150 i 200 hectòmetres cúbics a l'any. Aquí continua mantenint-se constant, el qual no és cert, perquè això ja està disminuint per la freqüència d'anys secs cada vegada és més gran. I el bombeig que s'està produint, això són números generals globals, en tota la zona és de l'ordre d'uns entre 80 i 100 hectòmetres cúbics a l'any. Un pantà d'Oliana, per fer-nos una idea.
un pantà d'Oliana, és l'extracció que s'està fent actualment de totes les aigües subterrànies de la zona aquesta. El qual vol dir que l'aportació que li arriba, evidentment, les aportacions laterals d'altres fonts també estan disminuint de 25 a 32 a 16 i 20, el qual vol dir que tota la zona de Maresmes està patint cada vegada un dèficit d'aigua cada vegada més gran. I a més aquesta situació que es té aquí no es manifesta de forma brusca perquè els sistemes hidrogeològics tenen una inèrcia en què la situació d'equilibri final tarda anys en arribar-se a assolir des del moment en què es comencen a fer les afectacions reals en el sistema. El qual vol dir que encara que pareixin les actuacions aquestes, el sistema encara continuaria tirant avall, empitjorant la seva situació. Aquí hi ha algunes fotos en què es veu situacions de 10 anys de diferència. Això és una mica, no és del tot real perquè quan hi ha pluges importants i tal, el sistema torna a recuperar. El que passa és que mai torna a recuperar amb els nivells que tenia anteriorment i, a més, és molt sensible als períodes de sequera, com hem tingut en aquests anys. I aquests anys les sequeres, per exemple, l'any 2022 i l'any 2023, pràcticament la totalitat de les zones humides se van dessecar. Ara, ha plogut una mica, estan recuperant, però mai retornen a la recuperació de tot el que suposaria en estat natural. Això es diuen los ojos són zones de tubos que venen de l'aqüífer confinat que hi ha en la zona de Maresmes, que com està a pressió, perquè el nivell freàtic, el nivell piezometríc el tenien per sobre, o ara no per sobre, però està amunt, quan estava per sobre això estaria inundat i ara com està més baix se veuen només les sortides, les zones de sortida de l'aigua, però no es veu, no s'inunda com tocaria, que seria inundats. Són diferents zones, com va canviant la situació d'unes a altres. Les dunes litorals, la polèmica que té Doñana actualment és que els governs autonòmics, ja s'ha sortit molt a la premsa, el que volia era legalitzar el que es diu nous regadius. No legalitzar, volia incrementar els regadius de la zona de Doñana. De fet, no era un increment, era simplement legalitzar els il·legals. I hem dit abans que els il·legals poden ser de l'ordre de 1.200, 1.400 pous il·legals, i en total unes 10-15.000 hectàrees, sí, representa unes 10.000 hectàrees il·legals. Quines actuacions se preveuen? Deien que el govern autonòmic va tenir això. El govern central, amb les pressions d'Europa i dels ambients de la política europea ambiental, el que va intentar és negociar amb el govern autonòmic per aconseguir perquè en certa manera no es legalitzessin, no s'ampliessin els regadius. La solució final que s'ha arribat és que l'acord que s'ha arribat és que tots els regants que tanquin per hectàrea, tancada i renaturalitzada, arribaran a disposar d'unes 100.000 euros per hectàrea. I l'acord amb el govern autonòmic és que això passarà siguin legals o il·legals. És a dir, que els regadius il·legals podran tancar els seus pous i cobrar 100.000 euros per hectàrea respecte a abans, el qual és una bona compensació. S'intentarà, hi ha un pla per la substitució d'aigües subterrànies per superficials, a partir d'embassaments de les zones dels rius, diguéssim, de la zona nord, de la zona de Huelva, de la zona de la Sierra Morena. Són projectes, per exemple, un exemple és el requereixement de l'embassament del riu Agrio, que passarà de tenir 20 hectòmetres cúbics a 60 hectòmetres cúbics, que en el fons és un problema perquè totes aquestes aigües que tu portis superficialment són aigües que deixen d'arribar també al sistema, la solució no la veig gens de clara. En l'aqüífer
de Sevilla, pous il·legals, incompliments de sentències del Tribunal Suprem de tancaments il·legals són continuades, i hi ha una necessitat de reordenació dels fruits vermells a la zona d'Alcázar i Villamanrique, que és aquella zona que dèiem que hi ha la gran depressió piezometríca del sistema. Com a conclusió, aquí tenim una foto de l'any 2021 i una altra foto de l'any 2022. En un any, un període de sequia pot arribar a canviar la imatge, a canviar l'aspecte d'aquesta manera a aquesta altra. I dir també que l'entorn natural de Doñana ha estat exclòs de la llista verda de l'Unió Internacional per a la Conservació de la Naturalesa de la UNESCO, per la seva mala gestió, per la seva mala conservació. I també dir, com a una conclusió, és que l'estorn de Doñana, des del punt de vista de la hidrogeologia, és un dels més ben estudiats de tota Europa, i volia fer una mica d'homenatge a un dels principals estudiosos, que és el professor Emilio Custodio, que va morir l'any passat, i que ha sigut un dels que més ha estudiat la zona de Doñana. Bastús. Ens atansem. Deixem Doñana com a un dels ecosistemes més importants d'Europa. En l'exposició està tot això que he explicat, està explicat també allí, o sigui, és visualitzable en l'exposició, i a més, en la informació que hi ha en la web de la UDL i de la IAC, també podeu trobar la de l'exposició i ampliat, i tota la presentació que està ampliada. Els estanys de Bastús és el que tenim més a prop, els tenim aquí a la província de Lleida, a la conca de Tremp. Són dos petits estanys, aquí una foto aèria, i unes fotos també en una situació també bastant agradable respecte al que veurem. Aquesta és la situació, els estanys de Bastús els tenim aquí, això és la conca de Tremp, aquí tenim l'embassament de Terradets, tenim Tremp, tenim Talar, tenim Sant Corneli, Serra de Carreu, la zona dels Rocs de Benavent, Comiols, Montsec de Rúbies pel sud. Per fer una idea, la conca de Tremp i Isona. Aquí tenim Isona i aquí tenim Tremp. Aquí estaria Llimiana també, per fer una mica la situació dels estanys. I els estanys els tenim, aquest és el riu Abella i aquest és el riu Conques. El riu Abella, els estanys de Bastús estan tocant el riu Abella, molt a prop, entre Sant Romà i Conques, i aquí, tota aquesta zona d'aquí, se li diu el Mont de Conques, del qual anirem parlant ara bastant. Aquest és un esquema, aquest és un esquema de situació geològica. Aquí tenim un esquema del Pirineu, la zona axial és la zona pintada de color morat, la zona blanca seria el que és el prepirineu des del punt de vista geogràfic, les muntanyes que hem visitat moltes vegades en la sortida de l'hidrogeodia, com vam anar l'altre dia, tota aquesta zona blanca d'aquí és el prepirineu i això seria la depressió de l'Ebre. I aquest quadret indica la situació de la conca de Tremp. La conca de Tremp, on estan situats els estanys de Bastús. I aquesta línia negra és aquest perfil, és la situació d'aquest perfil, que és un perfil nord-sud. I aquesta és una foto des de la conca de Tremp, la població d'Isona, la muntanya de Carreu aquí al davant i la zona axial, que és aquesta zona d'aquí, nevada al fons, perquè és una situació geogràficament on estem situats. Aquesta és la zona de la zona axial del Pirineu, materials de pissarres, granets, materials paleozoics, metamòrfics i ignis de la zona axial, la zona cobertera mesozoica, la cobertera de calcàries, margues, fonamentalment sediments calcaris i marins de l'època secundària, amb el sinclinal de Sant Corneli, amb el cavalcament de Bóixols, la conca de Tremp, la vall d'Àger, les serralades marginals, Camarasa, Sant Llorenç de Montgai, Balaguer, tota aquesta zona d'aquí, i després ja cap a Lleida, perquè fer una idea de la situació. I nosaltres el que ens interessa és aquesta zona d'aquí, que és on estan els estanys de Bastús. Aquest és ja un perfil del que és la zona concreta de la conca de Tremp. En aquesta zona, aquest esquema, seria, perquè us feu una mica d'idea, això és el Montsec, això és l'antic nau de Sant Corneli,
I tota aquesta zona d'aquí, tota aquesta de perfil topogràfic, és la conca de Tremp, amb el riu Abella, el riu Conques, uns materials de color, això que està pintat de color gris, són el que diuen els gresos d'areny, són unes arenisques del Cretàcic superior que coronen, que estan per sobre de les margues i calcàries del Montsec. Això són les calcàries del Montsec, i per sota ja tenim aquests materials impermeables que fan de base de tot el conjunt. El que ens interessa és aquest aqüífer, és d'aquests gresos d'areny. Aquests gresos d'areny, que després estan connectats també amb aquestes calcàries, però això no entraré en detall, tenen un nivell piezomètric, un nivell freàtic en aquesta zona lliure per aquí i aquí. Tots aquests materials d'aquí són materials impermeables, no poden tenir aigua, fan de tap, estan tapant tot l'aqüífer. Per tant, si unim aquests dos punts, si els unim, per vasos comunicants podem entendre que si fem si qualsevol punt que perfori els materials de tap de sobre, l'aigua intenta pujar. Intenta pujar, llavors els estanys de Basturs els tenim aquí com un aflorament d'aigua que puja a pressió perquè hi ha unes fractures que permeten el pas de l'aigua des dels gresos fins a la superfície. Això és una mica el que us acabo de dir. L'esquema de funcionament és com si fos per vasos comunicants. Imaginem-se que això són els gresos en els dos extrems de la conca, un pou, un possible estany, quan el nivell piezomètric és aquesta línia que uneix, quan el nivell, la zona d'entrada de l'aigua és per aquí, quan el nivell està aquí, si unim els dos punts, tenim els nivells en aquestes posicions. En el punt 2, si augmenta el nivell de l'aigua, aquest pou d'aquí se faria surgent, si el tanquéssim entraria en pressió, i surgent vol dir que l'aigua s'ho sola, perquè intenta agafar el nivell piezomètric, que és aquest d'aquí. I si tenim una època de moltes pluges, això d'aquí comença a brollar, tot brolla. Una mica d'entesa. Llavors, les zones de recàrrega, que són aquesta i aquesta, en aquesta foto, he intentat fer la interpretació, en aquesta foto es veu, són aquestes zones d'aquí. Això és zona de recàrrega, i aquests materials de per aquí, si us fixeu en el dibuixet que ho interpreta, tot això, aquest color blau, és zona de recàrrega. Són aquestes zones d'aquí. Perquè l'aspecte de detall és aquest d'aquí. Són gresos, això són els gresos d'areny, aquella capa de color gris que dèiem en la primera figura, en la figura anterior. Són materials gresos amb molta fracturació que permeten que quan s'enfonsen sota la conca, entren en càrrega. Això són, aquí perquè veieu una mica les fotos, això en els anys 85, 90 i alguna cosa, se van fer els primers estudis d'hidrogeologia de la zona de la conca de Tremp. Per tant, ho feien des de l'antiga Junta d'Aigües, perquè l'objectiu qual era abastir tots els pobles de la zona que no tenien problemes d'aigua, d'abastament, sobretot a l'estiu, perquè s'abastien de petites fonts que a l'estiu no donaven suficient, i a més amb l'increment de les activitats ramaderes i turístiques anaven tenint necessitat. Llavors es va construir una sèrie de pous que després també van obrir la via a que les partícules comencessin també a perforar pel seu compte per diferents activitats econòmiques. Aquí hi ha algunes fotos de quan el pou de Sant Salvador de Toló, per exemple, el pou de Sant Romà d'Abella i altres perforacions que es veien a la zona de Sant Esteve de la Sarga, que és l'altra banda del riu Noguera Pallaresa. La banda, això és el Ribagorçana i és el Pallaresa. Aquesta banda, aquí estaria el Congost de Montremell. Aquesta banda també continua, els gresos arenys continuen cap a l'altra banda. Aquesta és una piezometria, el que hem vist per Doñana, les curves de nivell de la superfície piezomètrica, les curves de nivell de l'aigua subterrània, és això, és el mateix, és un mapa piezomètric, que el que te permeten és veure les direccions del flux cap a on van, que totes tenen una tendència d'anar des de l'est cap a l'oest i al final a fer cap al Noguera Pallaresa. Aquí es veu el Montsec, això és l'aflorament dels gresos, pel sud, pel nord, les calcàries del Montsec, vist en planta el perfil que hem vist abans. Terradets,
el forat de l'or, i és important veure aquesta taca de color blau cel, que és aquesta taca, número 3, és el Mont de Conques. El Mont de Conques que hem vist on estaven dispositats els estanys de Bastús. Aquesta taca està formada per toves calcàries, el que fins ara sempre hem dit travertins, ara diuen que hem de dir-li toves calcàries. Però bueno, els antics travertins, toves calcàries, és aquesta taca d'aquí. La taca aquesta, que us acabo de comentar, aquests travertins, si fem ara un petit esquema d'aquest sector, és el que veiem ara. Tenim els gresos d'areny en forma d'anticlinal, que hem vist en la primera figura. Veieu que hi ha aquest anticlinal aquí? Veieu aquesta curvatura que fa aquí? Els estanys estan aquí. Aquesta curvatura d'aquí és el que està representant aquest dibuixet d'aquí. Això són els gresos d'areny. Això són les margues que hi ha per sobre, del garonia que li diem nosaltres, margues del garonia impermeables, que fan de tap de l'aqüífer, les fractures per on l'aigua circula i puja. Els dos estanys representats, és un esquema, no està a escala això. I les tres possibles posicions, tres possibles hipotètiques posicions d'humida, mitjana i sequera important. Sequera important com la que hem tingut aquest any passat. El mateix que hem dit en aquell esquemeta que tenen els vasos comunicants. Quan tenim una època de sequera important, l'estany gran el tenim amb nivells com aquest d'aquí. I l'estany petit sec. En èpoques humides d'importància, que seria aquesta d'aquí, evidentment la superfície que primer representava com una línia, en realitat a mesura que vas fent un zoom, no és tan plana, és superfícies ondulades en funció de la permeabilitat de l'aqüífer, en funció de la presència de pous, de sortides, etc. Aquesta superfície que es representa d'època humida vessa, l'estany gran vessa, l'estany petit vessa, i quan vessa, en el procés de vida d'aquests estanys se va creant tota aquesta capa pintada de color groc, que són les toves que us deia, aquella taca que parlàvem en la mapa anterior, les toves calcàries, antics travertins, antics segons denominació antiga travertins, que estan reposant, descansant sobre les margues d'aquestes. I en aquests travertins, com són permeables perquè són calcàries que s'estan precipitant en la sortida dels llacs, ara ho veurem, se van precipitant a la sortida dels llacs i se precipiten a sobre de les tiges, a sobre de les plantes, a sobre de tota la microflora que hi ha en el terreny, forma un petit, com és permeable, forma un petit aqüífer lliure, que és aquest d'aquí, molt petitet, però que serveix per l'abastament de Bastús. Aquí hi ha una font perquè l'aigua aflora aquí i d'aquí tiren aigua cap a Bastús. És un sistema, un abastament des d'aquest aqüífer. I els estanys són els que han originat aquesta crostra, aquesta boina que està a sobre de les margues impermeables. Aquí simplement representa, això és un esquema de la precipitació de la calcita que forma aquesta crostra, aquesta costa superior. Aquesta és l'equació que és del sistema carbònic-carbonat, no entraré en detalls, però el que vol dir és que el bicarbonat se combina amb el calci, aquesta reacció per donar CO2 i carbonat calci, que és calcita, que és caliça. Quan l'aigua puja, se descomprimeix, perquè està arribant a la superfície, se descomprimeix, el que fa és perdre CO2. Aquí es veu un color verd, CO2. Aquestes pèrdues de CO2 que fan que la reacció se desplaci en aquest sentit. Se saturi en calcita l'aigua i, per tant, precipiti el carbonat de calci. I se vagi formant aquesta crostra de travertins o de toves calcàries que estan a sobre. Se van acumulant a sobre de l'altre. Això passa quan hi ha vessament. Quan hi ha vessament dels estanys, de la vida dels estanys, quan hi ha vessament, perquè hi ha èpoques humides i l'aigua surt, va precipitant totes les zones que va inundant al voltant dels estanys. Aquí tenim una situació d'aigües altes, d'aigües d'èpoques humides. El mirador de l'estany inundat,
l'aigua, l'estany gran, això és l'estany gran, l'estany gran inundat, l'aigua circulant pels desguassos de l'estany gran, sortint a la carretera, quan normalment això no passa, però en aquestes èpoques privilegiades s'hi passa, s'apareixen llacs petitets, mentirers, que diguéssim que només afloren quan hi ha aquestes situacions d'aigües altes. Aquí, per exemple, estava representat, veieu aquest d'aquí, intenta representar aquesta situació. Un estany que només funciona quan hi estem èpoques molt altes i si no està sempre sec. Aquí està posat el numeret, l'1, situació 1, en la figureta aquesta. Situació 2, l'estany, èpoques sobretot estius pràcticament sempre, i èpoques ja una certa dèficit hídric. L'estany petit té aigua encara, la drena, surt, però aquest ja no surt aigua i està amb el nivell més baix. Situació 3, l'actual, la d'aquest any, l'actual no, la d'aquest any al començament de l'any. L'estany petit sec i l'estany gran en aquesta situació. Aquí és el que comentava el Josep Maria, que han tingut de fer trasllats de peixos per portar-los a altres llocs perquè s'estaven... Aquesta situació, que no és la primera vegada que passa, però potser és la primera vegada que passa en 50 o 60 o 70 anys, cada vegada serà més freqüent. Primer, perquè el canvi climàtic ens ho està marcant i també perquè l'explotació de l'aqüífer està incrementant-se, encara que sigui una explotació petita, perquè no és una zona com les demandes, evidentment, de Doñana, però està incrementant-se, el qual també està... I després hi ha una altra cosa, aquí els pous surgents, com els pous que es perforen l'aigua surt sola, per la pressió, se malconstrueixen, molts els tenen sempre, no els tanquen bé i es tenen brollant aigua de forma contínua, estan sangrant l'aqüífer de forma contínua, perquè la construcció no és correcta. Aquestes són les, això ja és per acabar, són les toves calcàries de Bastús, amb 3 colors. Cada color representa una edat. Aquestes toves d'aquí dalt, la zona, o sigui, això és el Mont de Conques, el que hem dit el Mont de Conques, la gorra de travertins. La zona més alta té de l'ordre de 350.000 anys. O sigui, i té una sèrie d'estanys, però secs, no funcionals, no funcionen. Actualment són camps de conreu de forma circular. Però són antics cràters, antics llacs de fa 350.000 anys. La zona verda correspon a 250.000 anys, aquests eren 350, aquests són 250.000 anys. També amb llacs que no són funcionals. I la zona blava és 100.000 anys, és la zona dels estanys de Bastús. Aquí tenim aquests 2 estanys de Bastús funcionals, el Marcelino, que no és funcional perquè està drenat artificialment per portar l'aigua al poble de Figuerola, i algun d'aquests que deien mentirers, que quan estan les aigües altes surten. Seria aquesta zona que està entre 100.000 anys i l'actualitat. Els més antics d'aquesta zona blava són 100.000 anys, però els estanys de Bastús estan formant travertí actualment. Això seria el procés de formació abans de les toves. Els gressos d'areny són aquesta carabassa, les margues és el vermell i els estanys de fa 350.000 anys en aquesta situació. Els estanys que ara són camps de conreu circulars. El nivell freàtic estava molt més alt que actualment. El nivell freàtic, de fet aquí jo pintaria una mica més baix, comença a formar-se els de 200 i 100.000 anys d'antiguitat. Se van formant d'aquestes zones, que són les zones que dèiem de color verd, en què estan també no funcionals. I quan el nivell fa, aquí marca 5.000 anys, fins a l'actualitat, el nivell freàtic està molt més baix, això és relacionat segurament amb les pròpies glaciacions de l'època quaternària, les oscil·lacions del nivell freàtic també jugaven, s'està construint, i en aquesta situació actual de fa 5.000 anys fins ara s'estan formant, estan funcionant els actuals llacs de Bastús, i aquest dibuixet d'aquí seria una mica el que us he fet jo de l'esquema de la gorra, de la boina i els estanys. Bé, i per acabar, només comentar que la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la Universitat de Saragossa, la Florida Atlantic University, Geological Survey of Ireland, en fi, diferents institucions internacionals, inclosa la NASA,
han pagat o han participat en projectes conjunts de recerca per veure si podien la muntanya de Conques podria explicar certes formacions que s'estan observant en el planeta Mart. I aquests projectes han estat desenvolupant fins ara, sobretot liderats pel professor Linares, que va morir fa uns quants anys. Comentar-vos que aquests estanys de bastús estan internacionalitzats per aquestes investigacions relacionades amb el planeta Mart. I el planeta Mart avui sobretot s'està treballant molt en el tema que s'està demostrant que podia haver hagut temps enrere fluxos d'aigua superficial, també estan estudiant que podia haver hagut aqüífers que haguessin pogut formar determinades estructures del planeta. Comentar-vos aquí, per si algú està interessat, està en la bibliografia, està en la documentació aportada tota una sèrie de referències bibliogràfiques, per si algú està interessat en ampliar aquesta informació, que sapigueu que tots aquests treballs, molts d'ells, la majoria, han estat fets per altres autors i altres investigadors. I per tal, aquí ja acabaríem aquesta presentació de l'exposició. Moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta, sí, exacte. Algun punt, encara que ha sigut una explicació molt ràpida, però bueno. Sí. Una pregunta. El tema del paludisme que heu dit en altres èpoques, aquí podria passar, que passa que es convigui més, hi ha aquest problema? Bueno, el clima també ha canviat, és diferent, no? Vull dir, ara tampoc no hi ha més, abans, en aquella època, no hi havia profilaxis, no hi havia medicines per paludisme, i actualment tampoc hi és, per la temperatura, tampoc hi és, és erradicat el mosquit que propaga el paludisme, està erradicat, està totalment situat a les zones més tropicals, a les zones de Centroamèrica per avall i a les zones del Sahel per avall. En un context actual de canvi climàtic i de sequeres prolongades i donat que en el cas de l'estuc la proliferació de pous il·legals cada vegada és més gran, perquè de fet s'està extraient moltíssima aigua, quin és el futur previsible? Perquè pensem que un any ha desaparegut momentàniament. Poden haver canvis? A veure, ja saps tu que fa 3 anys que no estic en la guerra aquesta, però per l'experiència que tinc i per que, a veure, també, ara estic jubilat, però també estic assessorant una mica al Geoparc d'Orígens de la Conca de Tremp, estic una mica en el comitè assessor i el Geoparc està... Ja ho havíem intentat treballar, intentar promocionar que l'aqüífer se declarés com a protegit, d'alguna forma, perquè protegir els llacs no té cap sentit si no protegeixes tot l'aqüífer i tota la zona de recàrrega de l'aqüífer. Llavors la idea era impulsar la protecció de l'aqüífer. La protecció de l'aqüífer l'ha de decretar la Confederació Geogràfica de l'Ebre, però des de l'ACA intentàvem d'alguna manera que les entitats locals, que són les que haurien d'impulsar legalment aquestes actuacions, intentessin pressionar la Confederació perquè això es fessi. No es va arribar a res. Actualment el Geoparc està interessat en que aquesta situació no es pot mantenir i vol, de fet vam tenir una reunió fa uns mesos, que els ajuntaments d'Isona i Tremp i el de Gavet impulsin unes actuacions davant de la Confederació perquè la Confederació declari l'aqüífer sobreexplotat o protegit. Però per fer això necessita que les entitats locals se constitueixin en una espècie de comunitat d'usuaris d'aigua subterrània en la que estiguin implementats els ajuntaments, els regants, els ramaders i els industrials si n'hi ha a la zona. I aquesta en l'àrea aquesta és una funció complicada, perquè posar-se d'acord tots costa. Però de totes maneres les alcaldesses de Tremp i Isona, en la reunió última que van tenir, estaven molt determinades a anar a la Confederació, a parlar amb el president de la Confederació per a veure quin seria el full de ruta per arribar a aconseguir aquesta situació, aquesta protecció. No tinc cap notícia, aquesta reunió la vam tenir fa uns 2 mesos o 3, jo suposo
que estaran en la labor inclús jo vaig entrar en contacte amb la Confederació per conèixer gent d'allà, perquè poguessin, i de fet estan esperant que els hi vagin a parlar. De moment, que jo sàpiga, no han anat. El primer pas seria aquest, anar a la Confederació. Els de la Confederació ho saben, ho coneixen, aquestes fotos de fet que us he ensenyat són de la Confederació, ells han anat allà, ho saben la situació que hi ha, estan esperant que els ajuntaments vagin allà per parlar sobre aquest tema. Jo espero que les alcaldesses, jo a la reunió que hi ha les vaig veure molt determinades, molt conscienciades de que aquesta situació es tenia que revertir, perquè clar, aquesta imatge la tindrem cada vegada més freqüent i aquesta biodiversitat que hi ha en aquests llacs acabarà, si no se reverteix la situació, acabarà fent-se malbé del tot, no? I aquí està el tema. L'ACA, que jo sàpigui, la responsable d'aigües subterrànies, que ja els que vau venir a les conferències de l'any passat ja la coneixeu, que és la Mireia Iglesias, també està assabentada i també està disposada a, si cal, pressionar. Ara se donen unes condicions molt bones perquè això es pogués tirar endavant, però ja t'he dit que la iniciativa la tenen les alcaldesses de Tremp i Isona i l'alcalde de Cavet per anar... I els m'he ofert acompanyar-los si necessiten que algú els hi acompanyi. I els del Geoparc també, per suposat, també volen anar. Tots conjuntament, no? Aquesta és la situació actual. Malgrat tot és un context complicat, perquè posar els alcaldes tots els veïns, això serà molt... Sembla que aquests són alcaldes joves amb un cert dinamisme i sembla que estan conscienciats, no sé. Però clar, tindran pressions de tot tipus, perquè hi haurà ramaders que diran no, escolta, a mi no em toquis el pou. 100.000 euros per hectàrea, home, 100.000 euros per hectàrea. A callar tots. Sí, exacte. Allà baix n'hi ha i aquí no. Exacte. Més 100.000 euros per hectàrea, ojo, tu mires la rentabilitat, quants anys són? Mires la rentabilitat d'una hectàrea de secà a la província, que és una rentabilitat d'una hectàrea, no sé, a la Segarra o per aquí són 600 euros la rentabilitat per hectàrea. 100.000 euros per hectàrea, no és broma. Que quants anys tens per punching, per abandonar-ho tot, no? La protecció de l'aqüífer aquest també interessa als propietaris dels pous, perquè a la llarga, si s'acaben, si tothom perfora i tothom llança l'aigua, al final no hi haurà aigua per ningú. Igual que Bonyana, vull dir, si continua tot... És que els primers interessats en que això es mantingui haurien de ser els propis usuaris. A veure, la mancomunitat d'aquestes d'usuaris, les que existeixen, que són poques, però per exemple la del Delta del Llobregat, és una de les més primeres d'Espanya, tenen una estructura que tenen les seus normatives d'explotació, límits d'explotació, policia pròpia per vigilar, m'imagino que com els regants d'Urgell, que tenen també els seus, el mateix policia pròpia, en el qual tots els usuaris estan per a la labor que saben que l'aqüífer és fonamental per a ells. Si el maten, es quedaran tots. El que passa és que en el món rural és difícil a vegades fer entendre això. La difusió és important allí també perquè totes les parts vegin cap a on va, la direcció en què va això. Hem de ser tots. I alguns potser no veuen el problema més científic que hi ha darrere, no? De fet, el Geoparc, el Xavier Mir, vol que aquesta exposició la portem allà, perquè les posaran a Tremp de cara a que la gent ho vegi i fer una mica de conscienciació. El problema és que les aigües subterrànies, al no ser visibles, hi ha una poca conscienciació d'on estan. A la conca de Tremp, heu vist allí que hi ha el contacte dels gresos a davall d'unes calcàries. Sembla ser que davall de les calcàries hi ha un potencial hidrogeològic d'aigua molt important. Poder el que es podia fer, com s'ha fet a l'Iraq, connectar l'aqüífer profund en superfície per poder tindre, perquè són aigües, moltes vegades són aigües recursos d'aquests nous que estan estancats allí, que estan emmagatzemats allí, i potser seria interessant estudiar en profunditat. Estem parlant de 1.000 metres de profunditat, però avui dia se poden pujar tranquil·lament si l'aigua és a pressió o bé amb plaques solars, és poc cost. Si ho han fet els de l'Iraq per refer un llac, perquè no ho podem fer nosaltres, anar a més profunditat a buscar l'aigua que està emmagatzemada en profunditat i pugui solventar el problema dels aqüífers més superficials. Passa que, clar, això s'ha d'invertir, això són diners, s'ha de fer un pou de 1.000 metres, s'ha de fer una geofísica, s'ha de fer estudis pertinents per mirar-ho. Això s'ha de ficar les piles la gent de l'administració hidràulica.
Bueno, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència. interès i fins a la pròxima.